I avui des d'Antena Car obrim la pàgina esportiva per a parlar de futbol. Concretament, anem a parlar d'un jugador roquetenc, de Nando Recio, que està considerat el millor futbolista de la història de Roquetes. Amb 41 anys d'edat, acaba de penjar les botes aquest mateix estiu, després d'una dilatada trajectòria que l'ha portat a convertir-se en una institució a la Premier League de Hong Kong. En la seva nova etapa s'estrena com a tècnic assistent del Kitchi Sports Club, el qual va ser el club on va deixar Catalunya l'any 2010 i en què ha jugat més temporades a l'Àsia. Format al Club Deportiu Roquetenc, va viure un brillant debut amb el primer equip sent juvenil. En la posició de central, la seva altura, contundència al tall, bon joc aeri i excel·lent sortida de pilota va valer-li ràpidament per donar el salt als tres grans ebrencs, el Club Deportiu Tortosa, la Unió Esportiva Rapitenca i el Club Futbol Amposta, abans de provar sort a l'altra punta del món. I tal va ser l'encert que fins i tot Hong Kong va arribar a nacionalitzar-lo el 2017 perquè acabés jugant amb la seva selecció nacional absoluta. Els seus equips en aquest país anexat a Xina han estat el Kitche, el Rangers i el Liman, amb qui ha viscut la seva retirada. Agafin paper i boli perquè els números són espaterrants. 255 partits, més de 19.000 minuts a primera divisió i un palmarès envejable que, a més, d'un li tocaria reformar el menjador per encabir tants de trofeus. 6 lligues de Hong Kong, 5 copes, 3 copes de lliga, un Sleeping Cup, un Senior Challenge Shield, elegit futbolista de l'any a Hong Kong el 2014 i participacions tant a la Champions League asiàtica com internacional absolut. Nando Recio, hola, què tal? Molt bon dia. Hola, bon dia. Bon dia i moltes gràcies per atendre la nostra trucada a l'altra punta de món, podem dir, perquè el tenim aquí en videoconferència des de Hong Kong. Abans de començar la conversa, volem enviar un agraïment molt especial al directiu i cap de premsa del Club Deportiu Roquetenc, Miquel Àngel Campons, que ens ha permès recuperar una informació que és or per a la història de l'esport roquetero. La seva enciclopèdia val milions. Nando, si et sembla, fem un viatge en el temps. Diumenge, 19 de maig de l'any 2002, no sé si el recordes, en el tram final del campionat a la preferent territorial, el Roquetenc té opcions remotes de salvació a la preferent territorial. Penúltima jornada, desplaçament al Carràs. Amb baixes a la plantilla, Javisí decideix fer pujar a l'autobús a un juvenelo que ho està fent bé al juvenil. Minut 75, anem perdent 3-1. Amb la derrota estemàticament descendits i el míster et fa debutar. Revoluciones el partit amb un dinamisme i atreviment i una gran jugada teva original 2-3 al minut 84. I amb una jugada individual de crack, marques l'empat a 3 al minut 88. I també la teva aportació és decisiva en una acció col·lectiva que acabaria amb el 3-4 al minut 94. Havia nascut una estrella, un tal Nando Recio. Nando, com recordes el dia del teu debut? Ara mateix tinc els pèls de punta. Espectacular. Ara estic pensant de com va ser i ho estic vivint ara. Brutal, és que no tinc paraules. Vull dir, de petit somiava jugar amb el primer equip del Roquetenc i poder aconseguir-ho i ajudar en un moment crític que estava al club, la veritat. Vull dir, era guanyar o guanyar. Si perdíem, baixàvem de categoria. I aquell partit va ser un somni per a tothom. És igual a quina categoria jugues, que viure quan era així és espectacular. És espectacular. I més amb el meu equip, amb els de casa. Suposo que al llarg del partit l'adrenalina a tope, no? La tinc ara. Estic vivint-ho ara que m'ho he recordat, que no ho recordava i ara estic vivint el partit. Recordo que vam entrar jo i Castillo, em penso, i ho vam revolucionar-ho tot. Vull dir, ja estava tot perdut i recordo que ens van dir sortiu i fem el que poguéssim. I remuntar el partit així, això és una cosa... Ho estic vivint, ara ho estic recordant tot. Increïble, increïble. Suposo que la... Molt, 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 molt content. L'afició també un paper important, no, en aquest partit? No, aquell any va ser molt difícil. Jo ho vivia des del B, des del Roquetenc B. Però poder ajudar aquells dos partits, més l'últim partit a casa, amb el Cubilla a casa, és que també... brutal. O sigui, una sensació... Ara mateix, pensant, no sé si he viscut mai tanta alegria com allò. No, no... He viscut moltes alegries, molts de trofeus, però
poder ajudar l'equip del teu cor a salvar-se és una cosa molt, molt bonica, molt bonica. Perquè l'equip s'acabaria salvant a l'última jornada contra el Pubilla a casa, al Municipal, amb gol de Castillo i actuació memorable del porter Carlos Alors. Aquella permanència miraculosa és el primer trofeu en el palmarès de Recio? Jo penso que allí va ser quan va canviar tot. Perquè jo estic segur que si no arribem a guanyar el Carràs, molt possiblement, o igual sí, això no està, però molt possiblement allò va ser un punt d'inflexió en què jo m'ho vaig creure i els tècnics ho van creure, el que jo podia donar. I a partir d'allí va ser tot, i era tot bonic. va ser un punt. Guanyar el Carràs va ser, per a mi, el meu primer trofeu i el més important. Continues la 2002-2023 a l'equip i la 2003-2004 ets indiscutible en un 11 clavat a la retina de molts d'aficionats, juntament amb Alfonso Povill, David García, Marc Alegre o Joel Forner. Moltes jornades en segona posició i fins al final amb opcions d'ascens a Primera Catalana. Quins temps aquells? Estàs orgullós d'haver format part del millor roquetenc de la història? No tinc paraules, és més que orgullós poder donar la ciutat de Roquetes el que vam viure, el camp sempre ple, només es respirava futbol, va ser molt bonic, aquells anys van ser molt bonics, molt, molt bonics. Quins ons hi havia al darrere d'aquell petit miracle? Sobresurt el del papa de tots, el presi, Juanito Alegret, quines altres persones van ser clau? Jo penso que érem una família, vull dir que érem una pinya. Vam mesclar joventut, els veterans que ens curàvem, les vacunes que fèiem els joves i tots anàvem per un... tots anàvem igual, saps? Tots parlàvem el mateix idioma, érem més que amics, vull dir, sempre estàvem junts fora del camp i va ser una mescla. Jo penso que va ser una mescla i es va juntar tot i tot anava bé i... Per a mi els millors anys. Mira que he guanyat trofeus, però viure això a l'equip del poble és el millor que hi ha. I recordant la teva trajectòria a partir d'aquí, Tortosa, Rapitenca, Amposta, on tastes el futbol semiprofessional i decideixes fer un canvi dràstic i anar-te'n a un país i a una lliga totalment desconeguts. Va ser una aposta molt arriscada, no? Quan ho vaig dir-ho, tothom em deia, on vas tan a lluny, no coneixien, i tothom em deia, on vas allí, et pots quedar per aquí, i va ser la veritat que ningú en tenia, i vaig vindre per 2 anys, però la veritat que ho vaig fer-ho bastant bé, i bueno, vaig vindre per 2 anys i em porto 14, vull dir que... I una decisió com... Aquí estem encara. Una decisió com aquesta, com se veu amb la família? Dic la veritat, van ser... Es va decidir en menys de 3 minuts. Vaig rebre l'oferta, em vaig reunir amb l'entrenador, que era Josep Gombau, i també amb Carlos Alors, que ajudava el primer equip i també estava amb l'acadèmia del Kitchi, i van ser 3 minuts, perquè la veritat que eren temps difícils d'aquí, temps difícils en economia en respecte al futbol. Va vindre la crisi, era temps molt complicats... Deixem-ho que eren temps molt complicats i a vegades no recibies el salari quan havies de rebre i vam decidir que la millor opció era marxar, també deixia el meu primer fill, Lugo, i ens vam embarcar en aquesta aventura. Una aventura en un país nou, una llengua nova, va ser difícil l'adaptació? Molt, molt difícil. Jo no parlava res. Res d'inglès. La meva dona sí, però jo no. I ha sigut tot un procés i... Però la veritat que la gent d'aquí és molt oberta, són molt bones persones i els 2 primers anys ho vaig passar una mica malament amb l'idioma, més que res, però quan ja et soltes, cap problema. Parlem ara de la trajectòria esportiva. Com és guanyar una lliga i, a més, com a capità? És una experiència que et dona molta alegria, però també tens molta responsabilitat. Quan ets el capità, ets un exemple. Quan jugues, no pots sobrealterar-te,
I quan no jugues tens que ser un exemple. Vull dir, no pots ficar mala cara, no pots, saps? Has de ser un exemple dins de l'equip i per als joves. Però en quan ja la guanyes és una sensació de buit, d'alegria però de buit, perquè et notes buit, ja ho has donat tot i és com dir, vale, ja, el treball ja està fet, saps? I et queda... És que és molt difícil d'explicar. Són sentiments que realment els has de viure per dins. Els has de viure per dins. Si no, jo personalment no sé com explicar-ho. I ja posats, com és jugar a una competició continental com la Champions Asiàtica? Hi ha molta diferència? És una... Molta, moltíssima, moltíssima. Normalment a Hong Kong només jugava a la YSC, que és com l'Europa League. I un any vam fer el pas de jugar a la Champions i molta diferència. Els equips japonesos, vam jugar contra un equip de Xina que estava en el Pato, el brasiler, el delanter del Milan, del Chelsea, estava el que ara està a l'Atlètic de Madrid, Witzel, estava un altre jugador de la Bundesliga. Són equips molt potents. Però nosaltres també vam fitxar el Portland. Això m'ha donat també tindre contacte amb el Diego, que mantinc el contacte i és una bellíssima persona, molt humil, i això et dona poder conèixer altres ciutats, altre futbol, i veure, a vegades ens pensem que Europa és el millor que hi ha en futbol, però a la resta del món hi ha molt bons jugadors també, molt, molt bons jugadors. I pel que fa al nivell dels jugadors, molt diferent de l'europeu? Jo m'atreviria a dir que hi ha jugadors asiàtics que podrien jugar perfectament a Europa. Jo no et dic a equips els més top, de Barcelona, Real Madrid, Atlético, això són altres paraules, però a jugar a Europa podrien tranquil·lament. Si rebessin el complexe que moltes vegades tenen, no, soc asiàtic i Europa és millor. Claro que és millor, però no tots els jugadors són millors. També has estat internacional i en aquest cas com a jugador de la selecció nacional absoluta de Hong Kong. Com va anar aquesta gestió? Tal estava sent el teu impacte al país? Sí, ho estàvem fent bé i bueno, em van proposar canviar el passaport per poder jugar amb la selecció i no m'ho vaig pensar, poder tindre aquesta experiència de jugar a classificatòries pel Mundial i viure internacional, d'això a Europa, en la selecció espanyola, és impossible per al meu nivell. I poder complir aquest somni de jugar a partits internacionals és que és una cosa molt, molt bonica, també. 2010, 2024, són 14 anys a fora, i després de tant de temps, què té més d'asiàtic que de català en andorrecio? En quines coses ha canviat? No, jo continuo sent molt de la terra. Continuo sent molt de Roquetes i de les Terres de l'Ebre. Veig cada setmana tots els reportatges del futbol ebrenc, segueixo les notícies... Això no canviarà mai, no canviarà mai. Yeah. Jo estic molt a gust aquí, ho considero casa meva, però jo soc de les meves terres. Tens enyorança? Molta, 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 claro. Això no... Qui et digui el contrari, jo em penso que no diu la veritat. Tot el que tenim a les nostres terres és que ho tenim tot. Vull dir, és que vivim a... Vosaltres que esteu aquí a casa no ho valoreu tant, o potser no tant, però la gent que està fora... jo quan vinc a les vacances o això, no hi ha color. És que jo... no hi ha color. Ho enlloro cada dia. Què és el que més enlores? La família, els amics i les terres en general. Poder... el ritme de vida és molt diferent. És tot més de família. Inclús quan surts de casa ja coneixes a tothom. És tot molt més familiar i et sents molt a gust. Aquí a Hong Kong també, però és una gran ciutat. És totalment diferent, no? És incomparable. Nando, tu deus menjar molt bé. Quin és el secret d'una carrera tan longeva? Has aguantat a la gespa fins als 41 anys. El secret? El secret és cuidar-te. Cuidar-te en tots els aspectes. Però també ho vaig descobrir tard. Quan m'he cuidat més és quan ja era més gran. Si m'arribo a cuidar més antes, quan era més jove i que no donava importància, potser hagués pogut provar amb també lligues més bones, saps? Quan era jove vaig prendre decisions que no tocava
així és la vida, això no es pot fer, no es pot tirar atràs, però la veritat és que he descobert que contra més et cuides, millor et va tot, millor et va la vida, i si millor et va la vida, millor t'anirà el futbol. I a la teva vida, què han estat l'imant club on has jugat els últims anys de la teva carrera i t'has retirat, però sobretot el Kitxe? El Kitxe és des casa meva. És del que em va donar l'oportunitat de ser verdaderament professional. El meu fill juga aquí des dels 5 anys. He jugat abans de Kitxe i jo el considero casa meva. Ara, després els resultats diran. El futbol professional va per resultats, no va pels sentiments. Però jo em sento molt còmode aquí a casa, ara que el Kitxe que he tornat. I el Liman, molt agraït. Em van fitxar per a complir un projecte. Aquest any el vam aconseguir, que era guanyar la Lliga. Quan em van fitxar a mi era l'objectiu per guanyar-la. S'ha guanyat la Lliga, entenc la seva decisió. Jo ja tinc una edat i als jugadors de futbol els costa entendre això, però s'ha de ser realista. Tu et penses que tens 27 anys o 30, però no, en tens 41. I tu et penses que pots fer coses, però no les pots fer. És així. Però molt agraït al Liman també. He estat molt a gust, m'han tractat molt bé. I ara, tornant a casa, en aquesta nova etapa, a donar-ho tot. I el futbol professional, els resultats manaran. Per molt bé que treballes, si no guanyes, ja saps on t'acabaràs. Ha sigut difícil prendre la decisió de penjar les botes? No. Jo personalment hauria seguit jugant un altre any, un any més. Però va arribar aquesta possibilitat. No rebia cap bona oferta, la veritat. No em van enganyar. D'aquí de Hong tot eren ofertes, però no s'acabaven de... No m'acaben donar el paper per firmar i tot eren suposicions. I em va sortir aquesta oferta d'entrenador i no m'ho vaig ni pensar. Ni pensar-ho. Ja... Què més he de demostrar? Penso que a partir d'ara tot sigui tot a pitjor. I si torno... Si ara seguís jugant o vinc aquí al Kitxe i jugo un any més... Ja no em recordarien com el que ha guanyat els trofeus. Sempre queda l'última imatge. I a vegades has de ser intel·ligent i retirar-te quan toca. Quan toca. Hi ha dos entrenadors claus en la teva carrera. El tortosí Jordi Fabregat i l'ampostí Josep Gompau. Què han significat per a tu i com han influït per arribar on has arribat? Som dues persones de les més importants de la meva vida. En tema futbol i fora del futbol. Els dos, Jordi Fabregat és el meu sogre, a part de ser el meu entrenador, és una de les persones per a mi que sap més de futbol, això sense discussió. A banda, és el meu sogre, vull dir, l'estimo molt, i després està el Josep també, que és com el meu pare futbolístic, i jo el considero també com un germà. És qui m'aconsella... Antes de prendre qualsevol decisió la parlo amb ell, és el que em calma quan tinc mals dies. És una persona, dues persones molt importants, però n'hi ha moltes més, moltes més. Vull dir, Javi Cid també em va donar l'oportunitat i de cada entrenador he après coses. De cada entrenador té la seva cosa que si l'agarres i fas una mescla de tots podria arribar a ser molt bon entrenador. No sé si ho seré, però la veritat és que aquestes persones són molt importants a la meva vida. Has penjat les botes fa dos mesos. Ara inicies una nova etapa a les banquetes. Quin és el teu nou rol? Soc assistent del primer equip. Assisteixo amb el primer equip molt més amb la defensa, molt més individual amb la defensa. El central i tindré bons conceptes i això. Ajudo molt més amb aquesta part. Perquè ara el futbol professional es treballa molt per línies i normalment cada línia té el seu entrenador i després és tot global, però cada línia entrenem molt individual. I també porto a estic ajudant als UTs, que és com la base, al U14, que és l'equivaleria a cadet, no penso, cadet o infantil, aquí a Espanya, i també estic ajudant aquí. Per les tardes estic jugant a la base. I amb la teva experiència com a futbolista veterà, però sobretot des de la teva nova perspectiva com a entrenador, quina és la diferència principal entre el jugador europeu i l'asiàtic? La mentalitat.
la mentalitat. Europa has de competir cada partit, cada entreno. A Hong Kong, per exemple, et parlo de Hong Kong, és molt més petit, hi ha molta població, però és molt més petit i no hi ha tanta varietat de bons jugadors. I els bons jugadors s'acomoden. Contracte amb Nike, contracte amb Adidas, a la televisió. Saps? És una primera vista d'un país, selecció, però realment quan van a jugar fora de Hong Kong veuen el que és el futbol real. Qualsevol equip de Barcelona o de les nostres terres, en competir, competís millor que ells. En mentalitat, tenen millor mentalitat. Després, qualitat i això, potser els d'aquí, si anessin allà i tinguessin aquesta competició, per a mi serien molt millor. Però a Hong Kong és molt difícil competir, perquè durant la Lliga poden hi haver 6 partits que has de competir, però és que a les nostres terres o a Barcelona és que és cada setmana. Sí, jo penso que és la major diferència. I després la mentalitat, que són molt... No sé com dir-te-ho. L'entrenador els ho diu algo malament o per a corregir i és com venen avall, com si, saps? Tenen molt poca mentalitat de competir. No la tenen. Aquí és tot molt fàcil per a ells. I ara portem la pregunta a casa nostra. Ets un personatge de prou entitat com per fer una radiografia global. Com veus el futbol ebrenc des de la distància? Què és allò a preservar i què és allò a millorar? Jo el disfruto molt. Seguís a tots els partits, els retums, llegis els diaris. Jo penso que no podem perdre l'essència del futbol, de la passió que es viu aquí, les ganes, però penso que fem malament que no anem tots a una. Només volem estar bé, que cada club és millor pel seu club, però hauríem de col·laborar una miqueta més, perquè al final les lligues deixaran de ser competitives, perquè tots els crios aniran a dos equips. M'entens? Estarà preferent i perquè estigui a preferent o a nacional, ja, què es pensen els pares? Que arribarà a ser professional? Jo he jugat tota la vida al Roquetes. És que he jugat tota la vida al Roquetes i he arribat a ser professional. I tota la gent que a vegades... Jo he perdut partits de 10 a 0, 8 a 0, quan existia el Dertusa. I de jugadors d'allí no han arribat ni un. És que no han arribat ni un. I dius, no ho sé, i de Roquetes, si tu fiques a mirar els jugadors que hem sortit també, hi ha molts bons jugadors, molts, que hem estat tota la vida al Roquetes. Vull dir, els pares haurien de pensar una miqueta més així. Antes n'hi havia molta competició. I jo entenc que les preferents i categories estan per alguna cosa. Vull dir, això no, una cosa no lleva a l'altra. Però això de seguir això molt els programes i que es barallen un club amb l'altre perquè m'ha tocat els jugadors, no me'ls ha tocat... O sigui, una mica trist de la distància. Honestament, és que jo no he viscut aquesta època. Jo anava amb la bicicleta i anàvem amb els meus amics a entrenar. I jo era el més feliç del món. Saps? I entrenàvem bé i ens desenvolupàvem individualment. I al final acabes jugant. És que no té res a veure. És que, o per a mi no té res a veure. És la meva opinió, sense ofendre ningú, eh? Nando Recio, té algun projecte en ment que pugui significar el retorn a Europa o tant de bo a Catalunya? Veurem pròximament la teva nova faceta aquí? Et veurem entrenar a casa? No ho sé, no. De moment tinc un any de contracte aquí i el futbol canvia molt ràpid. Canvia molt, molt ràpid. No es sap mai. Algun dia m'agradaria, la veritat. Si serà l'any que ve, doncs no tinc ni idea. Si serà el desembre, no tinc ni idea. Si serà el cap de 10 anys. És que no t'ho puc dir, honestament, perquè no ho sé. Desgraciadament, l'entrenador és any a any o mes a mes. Vull dir, ara et fas plans que et quedaràs 2 anys aquí, perds 3 partits i estàs fora. És que és així. Igual ara parlem aquí i al desembre em veus per aquí. Vindré a fer una altra entrevista aquí en directe. Ojalá te poguéssim tindre aquí, Nando. Nando, parlant ara de futbol d'aquí, de casa nostra, els veterans del Club Deportiu Roquetenc precisament no van faltar de talent perquè venen guanyant la Lliga. Però veure Recio vestint de nou la quadribarrada algun dia podria ser un autèntic esdeveniment aquí a la ciutat. Com ho veus? Wow, m'encantaria. Sempre que vinc els ho dic de fer algun paret perquè la veritat que són cracs. Són grans, però tenen molta qualitat, estan units i puc acabar el partit i anar a sopar tots junts o coses així,
Ho trobo molt a faltar, ho trobo molt a faltar, la veritat, ho trobo molt a faltar. Vic molt bé, però el poder quedar el divendres amb els amics i el dissabte tindre el partit, i ho trobo a faltar. Si estigués aquí, 100%, vull dir, no hi ha dubte. No hi ha dubte que jugaria. Nando, fem ara la pregunta a l'inrevés. T'agradaria veure algun dia el teu fill o filla vestint la samarreta del Club Deportiu Roquetén? Ara mateix? Ara mateix penso que és una miqueta tard perquè el meu fill tornés. El meu fill en té 14 ja. Una miqueta tard. Perquè ara, si jo hagués fet la meva vida a Roquetes, no ho dubtis. No ho dubtis que el meu fill jugaria allí. No ho dubtis, ni un moment. Però ara penso que ja han passat els anys de realment la formació real. Amb 14, 15 anys ja és una mica hora de si tens qualitats, saps? De buscar alguna cosa més. Amb la primera etapa, totalment d'acord. Però quan ja ets juvenil, cadet, de segon, ja si tens una mica de nivell, penso que és hora. Ara, l'etapa de quan comences, 5-6 anys, fins als 13, 14, que et formes tu com a persona, perquè per a mi el Roquetén no forma jugadors, només forma persones. Per a mi forma persones, és un club familiar i que es desviu per ells. No els falta de res. Vull dir, jo veig a vegades com van tots uniformats, com els entrenos, amb el Guillermo, el Ramon, la qualitat que ven els entrenos, el camp de césped, és que està tot molt bé. Molt bé. A vegades els pares no valorem això i estem donant educació. És molt difícil arribar a ser professional. És que de tots els de Terres de l'Ebre ara estan jugant, el més segur que no n'arriba cap, però és que és per estadística. És per estadística, no és per res més. Però els pares pensen que no, juga preferent i cada any juga un puesto. I què? No té ni pertenència, ni té amics del futbol, ni... I penses, para què? Que disfrutin i que es formen com a persones. Sí, és el més important. Ser bona persona, després de l'altre, ets jugador perfecte, però no és l'important. L'important és ser bona persona. I pel que fa a ta filla, perquè recordem que també fa relativament poc temps el Club Deportiu Roquetenc també té un equip femení. Com ho veus? A mi m'agradaria, si ella volgués. El que passa és que no la veig. A vegades li dona la pilota i quasi cau. I ton fill? Complicat. Ton fill en punta maneres? La veritat, i no és perquè sigui el meu fill, soc molt exigent amb ell, però apunta bastantes maneres. Aquí volen que es canvi, que pugui ser seleccionable per la selecció de Hong Kong, també. Ens estan, no apretant, però ens estan... I penso que això és molt important pel seu futur com a jugador, si arriba, perquè això d'apunta maneres després... no vol dir res, apunten molts de joves maneres i després es perden, però de moment apunta maneres, vol i tenim un pacte. Mentre vaig que vam els estudis, l'ajudarem amb el futbol. Si no, igual no deixarem el futbol perquè penso que no és la solució, però allà haureu un balanç. I com tindreu un pare que té aquest nivell futbolísticament i ara com a entrenador? Jo penso que bé, jo penso que sent orgullós. Ara, no ho sé, això és una pregunta per a ell, però jo penso que ho viu bé. I amb els amics, a vegades, quan vaig allí, jo penso que està orgullós del seu pare, però, bueno, això penso que és una pregunta per a ell. Nando, si et sembla, acabem per on hem començat. El Nando jove, el Nando nen... el que jugava pels carrers de Roquetes i somiava algun dia en debutar amb el primer equip del Club Deportiu Roquetenc, quin seria el missatge que llances als xiquets i xiquetes de la nostra ciutat? Que disfruten molt de l'etapa del futbol base, que és la més bonica, que juguen amb els seus amics, que vagin a entrenar, que es formin com a persones, que és el més important, i al final el futbol el porta on t'ha de portar. No per anar a jugar fora o anar a jugar a diferents clubs, hi ha més possibilitats d'arribar a professional, perquè arribar a professional és molt complicat,
I per a mi el més important en aquesta etapa que disfruten, se ho passen bé i es formen com a persones. Per a mi és el més important. Nando Recio, moltes gràcies per atendre'ns, un plaer parlar amb tu i molts d'èxits esportius. Moltes gràcies a vosaltres també per pensar en mi. Moltes gràcies.